Àngels Pimar, en català, neix per unificar els meus 4 canals en un de sol, amb la particularitat de que serà un canal YouTube en català. Deixaré que la meva creativitat t'apropi a històries increïbles, amb la creació de relats i també compartint reflexions de vida. Si a més et qüestiones sobre la conducta dels altres, podràs descobrir si hi ha un motiu psicològic enrere que l'expliqui. Però, i què més? Mai has estat mirant el cel de nit i has sentit una gran connexió amb el cosmos? Et portaré informació relacionada amb l'astronomia i també viatjarem al centre de l'univers gràcies a la música còsmica que et farà desconnectar per adonar-te'n que ets més que un cos, perquè també som ànima i caminem per aquesta vida evolucionant, no només com a persones físiques, sinó també com a éssers espirituals. Gràcies a les llistes de reproduccions podràs anar directament a les temàtiques que més t'interessin. Gràcies a tothom que ha arribat fins aquí.